Els materials necessaris per fer l'espectroscopi són 2 cartolines DIN A4 negres, un rotllo de paper de vàter, un CD, cinta aïllant, tisores i un cúter. Aquest és l'aspecte d'un espectroscopi un cop acabat. Una ona és una pertorbació que es propaga a través d'un medi i fins i tot a través del buit. Com a ones electromagnètiques no només tenim la llum visible, sinó que existeixen altres radiacions o ones electromagnètiques no visibles a l'ull humà, com la radiació infraroja o la radiació ultraviolada. En el cas de llum blanca, cada color de l'espectre correspon a una radiació electromagnètica que es caracteritza per la seva longitud d'ona i freqüència. Els instruments que hem consultat a classe, els espectroscopis, serveixen per separar una radiació electromagnètica en els seus components. Un espectre consisteix en un conjunt de radiacions electromagnètiques recollides sobre una pantalla o bé observades directament si són visibles. Els que hem vist avui són discontinus i d'emissió, ja que són produïts per una substància volatilitzada a una flama. El zinc és un metall de transició i fa una flama blava elèctrica quan crema. Aquests són els colors que s'haurien de veure en l'espectre del zinc. El calci clorur és un compost de calci i clor que fa una flama taronja quan crema. Aquests són els colors que s'haurien de veure en l'espectre del calci clorur. L'alumini sulfat és un compost d'alumini i àcid sulfúric i el color de la flama és blau. Aquests són els colors que s'haurien de veure en l'espectre de l'alumini sulfat. El magnesi nitrat és un compost que conté magnesi i nitrogen. La seva flama és de color verd, tot i que a nosaltres ens ha sortit blava. Aquests són els colors que s'haurien de veure en l'espectre del magnesi nitrat. El potassi clorur és un compost de potassi i clor. El color de la flama és groc. Aquests són els colors que s'haurien de veure en l'espectre del potassi clorur.